I avui a l'entrevista del Primera Columna ens acompanya Manel de la Vega, que és el primer secretari del PSC a les Terres de l'Ebre. Molt bon dia. Gràcies per la invitació. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per vindre. Hem vist que l'actualitat passa per la incertesa pel que fa a l'aprovació del pressupost de la Generalitat. L'última notícia és que Junts s'ha desmarcat de la negociació d'Esquerra amb els comuns. Com està seguint aquesta negociació? Home, és una negociació on el tacticisme està per damunt dels interessos dels ciutadans i les ciutadanes, i això se pot veure de manera clara amb l'actitud, en aquest cas, d'Esquerra Republicana. I fico un exemple: Esquerra Republicana no té cap problema per a pactar pressupostos, en aquest cas amb el PSOE a Madrid i amb Podemos, i evidentment perquè són pressupostos que són bons per a Catalunya, evidentment, però en canvi aquí no s'ha sentat a parlar, per exemple, amb el PSC, que des del primer moment ens vam oferir per a poder arribar a acords i poder impulsar aquests pressupostos, perquè pensem que són molt importants ja que estem sortint de la pandèmia, no? I en canvi s'ha tancat en aquesta situació de que solament vol pactar-los en aquest cas amb la CUP o en tot cas amb l'opció de Comuns, perquè li pareix que tàcticament no trencaria aquesta majoria independentista segons ells, no? Però jo crec que al final això és la demostració d'un govern dèbil, un govern que fa poc temps que està governant però que no, a la primera de canvi, que és aquesta primera prova de foc que són els pressupostos, ja veiem aquesta desunió que hi ha entre Junts i Esquerra Republicana, i crec que són males notícies per a Catalunya de cara a aquests propers temps. Sembla que si tot continua igual només us salvaria una abstenció en extremis o bé dels comuns o bé del PSC. Segurament sí, si fos així, però evidentment jo no me vull avançar a lo que pugui passar avui al llarg del dia al Parlament de Catalunya. El PSC va dir que el PSC de Terres de l'Ebre que es presentaria una esmena al pressupost per a que s'incloga una partida per al nou hospital de Terres de l'Ebre, per al nou hospital de Tortosa, perquè ja hem vist que al projecte de pressupost no hi havia cap partida ni per a l'ampliació ni per a la construcció d'un nou hospital. Sí, i és així, presentarem aquesta esmena. Una vegada passin les esmenes de la totalitat, si aconseguís passar aquest tràmit i començar el que és el debat de les esmenes, presentarem entre diverses esmenes que volem presentar, una és esta, i per a nosaltres, per al PSC, és una prioritat la construcció d'un nou hospital a les Terres de l'Ebre, i no renunciarem en cap cas a aquesta nova construcció. I per això ho explicitem amb les esmenes, ho hem explicitat també este divendres passat, que vam fer Consell de Federació al municipi de Sant Jaume d'Enveja i vam aprovar una resolució en aquesta mateixa línia, i a qualsevol govern que estiguéssim impulsarem este nou hospital. A qualsevol govern que estigui al PSC, a l'Ajuntament de Tortosa... A l'Ajuntament de Tortosa la postura del grup municipal és a favor de l'hospital. Jo crec que aquí l'alcaldessa hauria de rectificar, perquè va haver una votació de plenària en un dels plenos on va votar en contra de la construcció d'aquest nou hospital, i per això crec que no s'entén que tota la societat civil de Tortosa, i parlem dels col·legis professionals i parlem de la gent que va pel carrer, de tothom, tothom t'explicita de manera clara que vol un nou hospital, i en canvi, en aquest cas, no tot el govern municipal, però sí l'alcaldessa, estigui en contra de la construcció d'aquest nou hospital. Jo crec que una manera de solucionar-ho seria, per exemple, amb els pròxims pressupostos municipals de l'Ajuntament de Tortosa, que ja no soc regidor, però si estigués de regidor a l'Ajuntament, una de les coses que demanaria és que hi hagués una partida específica per a la compra de terrenys d'aquest nou hospital. I fico un exemple, per a que no se digui que això no pot ser. Se va comprar els terrenys, per exemple, de la pujada que havia allí a la IFE, al Fèmina, perquè se tenia que fer un pàrquing, i en canvi al final el Departament de Salut no va fer res, i aquests terrenos que eren de propietat privada ara són de propietat municipal. No hi ha cap problema, entenc jo, per a poder reservar una partida pressupostària, en aquest cas per a la compra d'uns terrenos per a l'hospital, perquè és necessari i és una prioritat, evidentment, i jo sempre ho he dit, dels socialistes. Qui va impulsar la construcció d'un nou hospital a Tortosa va ser un govern socialista, amb alcalde socialista, i ho vull recordar, i va ser en aquell moment
de la mateixa manera que se va impulsar, per exemple, la universitat pública, no? Jo crec que hi ha fets que no s'avalen amb el temps per a poder fer aquest tipus de propostes. Jo no me consta, no sé quina és la negociació que s'està fent des dels pressupostos, des del govern municipal, però jo crec que seria positiu, jo almenys si estigués de regidor proposaria que hi hagués una partida pressupostària per a la compra d'uns terrenos per a l'hospital evidentment de Tortosa i de les Terres de l'Ebre. Està el PSC en una posició incòmoda, havent de defensar a nivell de territori, a nivell local, la construcció d'un hospital, però en canvi dins del govern és el soci minoritari i evidentment l'alcaldessa imposa la seva visió sobre què és el que ha de fer l'Ajuntament. Bueno, jo crec que quan tu governes amb algú en coalició, evidentment, i ets el soci minoritari, no pots incidir en totes les decisions que es prenen, no? I a part, tu no estàs portant al 100% evidentment el teu programa electoral, però jo crec que sí que pots incidir en part, no? I jo crec que per als socialistes, i ho hem dit per activa i per passiva, per a nosaltres és irrenunciable tindre un nou hospital per a les Terres de l'Ebre. Vull dir que aquí jo crec que és una negociació entre dos parts i jo almenys considero que almenys si jo estigués de regidor, jo defensaria la compra dels terrenos. Això almenys facilitaria l'aprovació dels pressupostos, no? Perquè hi ha un altre partit polític que ha dit que si se fica una partida pressupostària important per a poder comprar terrenos per a l'hospital, facilitaria la seva extensió per aprovar-los, no? Pues considero que això seria positiu defensar-lo en aquest sentit. Jo, la veritat, desconec quines propostes estan fent per part del grup socialista, són ells qui tenen aquesta responsabilitat, però com a primer secretari del PSC de les Terres de l'Ebre t'he de dir que per a nosaltres és una prioritat, i si és una prioritat per al territori també ho és per a Tortosa, i ja t'he dit, seria continuar la feina que vam fer quan vam tindre l'alcaldia amb l'alcaldia de Joan Sabater, que se va defensar a capa i espada la construcció d'aquest nou hospital, i no vam ser nosaltres justament qui vam abordar l'operació, va ser justament un govern com el que tenim ara, no? Amb una fórmula diferent, no? En aquell cas estava Convergència i Unió, no? Però hi ha un altre factor que penso que debilita el PSC en este tema, en este punt, i és el fet que l'alcaldessa té majoria sumant Esquerra pel que fa al tema de l'hospital, perquè Esquerra també està d'acord amb l'ampliació de l'hospital. Sí, però és que Republicana ja ha dit que no votarà els pressupostos municipals, no? Llavors no estem parlant d'aprovar una moció, estem parlant dels pressupostos municipals, i nosaltres, evidentment, jo crec que és possible aconseguir fórmules que puguen contemplar propostes com la que faig ara, no? Podria ser esta, com podria ser una llar d'infants pública, no? Que és també una de les grans demandes que hem fet els socialistes també, en aquest cas, a l'Ajuntament de Tortosa. Jo, quan vaig ser regidor, vaig defensar mocions en la línia de tindre una llar d'infants públiques en el casc urbà. Jo crec que no solament Tortosa ha de viure de places i d'alguns carrers i tal, sinó també ha de tindre aspectes socials que s'han de contemplar en els pressupostos municipals. Jo ara, com no estan tancat i tot s'està negociant, jo crec que hi ha opcions clares per a marcar també perfils polítics i evidentment nosaltres no aspirem a ser la muleta en aquest cas de Junts per Tortosa per a governar. Jo crec que com a grup municipal demostrem de manera clara que tenim una línia política, no? I una manera de demostrar-ho també és dins dels pressupostos municipals. Tornant al pressupost de la Generalitat, com s'explica que no hi hagi cap partida ni per a l'ampliació ni per a fer el nou hospital? Com a mínim hauria d'haver per a l'ampliació, no sé quina percepció té. Jo crec que no hi ha una aposta clara per l'actual titular del departament, perquè ha hagut un canvi, no? Ha sortit una consellera d'Esquerra Republicana i ha entrat un conseller de Junts. Crec que no hi ha una decisió presa al 100% per lo que hem pogut veure estos dies, no? I les percepcions que he pogut tindre, no? En les seues visites aquí al territori, de tindre clar aquesta decisió, no? Realment la ubicació d'una ampliació en l'Hospital Vell, ara en el Verge de la Cinta, és una mala ubicació, se veu de manera clara, té uns problemes urbanístics clars i a més d'accessibilitat, tenim problemes d'accessibilitat a l'hospital que no se solucionaran amb aquesta ampliació, evidentment continuaran estant els mateixos problemes
I crec que l'aposta de poder fer, jo ja ho vaig dir, crec que en este programa fa uns mesos, la possibilitat de buscar una ubicació nova, no? Que l'Ajuntament trobi una ubicació nova i compri aquests terrenos i que se pugui fer aquesta ampliació, este nou hospital per fases, és una possibilitat, no? Perquè ara el que s'anava a construir és un edifici oncològic, no? Pues, tindre uns nous terrenos on tu pots ja programar, no? La construcció d'aquest edifici i posteriorment anar ampliant fins a tindre l'hospital definitiu. Crec que seria una solució, si és un tema econòmic i és un tema pressupostari, no? Però jo crec que un tema pressupostari tampoc no és. Hi ha una cosa que si te fixes en els pressupostos de la Generalitat és molt curiosa, no? Al Camp de Tarragona, per exemple, ara van per damunt de la mitjana de Catalunya, no? De lo que rep un ciutadà, lo que de mitjana d'euro per ciutadà, si agafem els pressupostos d'inversions i ho dividim per tots els habitants de Catalunya, ens sortirà, en aquest cas, quants d'euros invertissin per cada ciutadà de Catalunya, no? Pues, en aquest cas, els del Camp de Tarragona van per damunt perquè sí que és veritat que tenen una partida per a l'hospital, però en canvi a Terres de l'Ebre sempre anem per baix. I el curiós és que no solament reben 19 euros menys que qualsevol ciutadà fent la mitjana de tota Catalunya, sinó que durant aquests 11 anys que els socialistes no han governat en la Generalitat, mai hem arribat a la mitja catalana, sempre hem anat per baix, sempre hem rebut menys diners. I a damunt, amb l'agravant, que nosaltres som un territori que ocupem el 10% o tenim el 10% del territori de Catalunya i amb la qual cosa, això és com l'exemple del pagès, no? Quan tens una finca molt gran has d'invertir més diners. Pues a damunt no es passa això, tenim molt de territori a conservar i a cuidar i en canvi no aconseguim arribar a la mitjana catalana per habitant d'inversions a les Terres de l'Ebre. Home, sempre hem demanat la discriminació positiva, però és que en el cas dels governs que hem tingut aquests últims 11 anys a Barcelona, a la Generalitat, sempre s'ha invertit menys. Ha sigut discriminació negativa. Si tu vius a les Terres de l'Ebre, reps menys diners en inversions per persona, que qualsevol habitant de Catalunya. I això ha sigut durant els 11 anys. Jo crec que això és, veritablement, no hi ha ninguna excusa que pugui ficar el govern de la Generalitat per a justificar això. Fixa't que no hem arribat mai als 40 milions d'euros, sempre ens hem mogut, ara pareix que 31, i encara que diuen que havia alguns diners que podien ser més, però ens hem mogut per els 20 i pico milions, i l'últim govern que vam tindre socialista, que va ser el del 2010, vam invertir 119 milions d'euros a les Terres de l'Ebre. O sigui, i els anteriors anaven per 80, 70, 90. Jo crec que, a veure, no s'aposta pel territori, i se fa de manera flagrant en aquest sentit, perquè no ens donen ni el que ens pertoca. I això ha passat durant 11 anys, perquè podrien dir no, és que els pressupostos no són lineals. Jo ja ho entenc, això que un any pots rebre més perquè tens una inversió concreta i l'altre pots estar per baix de la mitjana, però que en 11 anys no ens hagin donat el que ens pertoca mai, això significa que no apostem per les Terres de l'Ebre i que les Terres de l'Ebre és el gran territori gran oblidat dels pressupostos de la Generalitat durant 11 anys. Estos dies parlem també de trens. Divendres es va reunir la taula de mobilitat i hem vist tant el president del Consell Comarcal del Baix Ebre, Xavier Faura, com a la mateixa alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, demanant més trens, més autobusos per a les Terres de l'Ebre en aquesta taula de mobilitat que sembla que no està fent tota la feina que hauria de fer. Home, no és una autoritat de mobilitat territorial com el que reclamaven nosaltres, és un succedani, per dir d'alguna manera, no és una reunió que fan quan volen, que s'ha reunit molt poc aquesta taula de mobilitat, però aquí hi ha demandes que són, a veure, que hem d'analitzar, no? Quan el senyor Faura diu que es pariguen tots els euromets a l'estació de l'Aldea, que a mi me pareixeria molt bé, hay que explicar-li al senyor Faura, que potser no ho sap, que és un servei comercial. I quan és un servei comercial, que no és públic, vol dir que els números a Renfe li han de quadrar. I si no li quadren, algú ho ha de pagar. Això és com si jo digués que l'avió que ve de Sevilla i que aterra a Barcelona faci una escala a Reus. Si jo vull que aquest avió faci una escala a Reus, hauré de pagar la companyia per a convèncer-la i que pari, no?
perquè fixa't que s'està alliberant el servei ferroviari. Abans tu solament anaves a Madrid, per exemple, quan anaves amb alta velocitat amb l'AVE, no?, de Renfe. Ara resulta que hi ha diferents companyies que han començat a operar. I això passarà el mateix en les línies també de llarga distància. També hi haurà diferents companyies que se ficaran a operar en aquestes línies i oferiran el servei que voldran, no? Pararan on voldran o el que sigui. Si nosaltres volem millorar aquests serveis, s'han de pagar. Això és la primera premissa. Què passa aquí a Catalunya? Per explicar-li al senyor Faura com funciona això. Resulta que hi ha un govern de la Generalitat, com dèiem abans amb els pressupostos, per exemple, que invertís 2 milions d'euros al Camp de Tarragona per a millorar el servei, o invertís 5 milions d'euros a Girona per a millorar el servei. En canvi, a Terres de l'Ebre invertit 0. Això és el que fa la Generalitat de Catalunya. Si volem millorar el servei de les Terres de l'Ebre, la Generalitat ha de ficar diners. Nosaltres, els socialistes, sempre hem proposat una solució intermitja en aquest sentit, que seria la de que els 6 trens, que ara encara no paren, però pararan en un futur, evidentment, quan se recupere tots els serveis, perquè hi ha serveis de trens que encara no funcionen pel tema del Covid i la demanda, però quan se recuperen aquests 6 serveis d'anada i 6 de tornada, o sigui, estem parlant de 12 freqüències, bonificar els bitllets d'aquestes 12 freqüències, són de trens de llarga distància, podria ser Talgo, etc. I són trens que inclús hi ha trajectes, per exemple, de Barcelona fins a l'Aldea, que ho fan en hora i mitja, vull dir, se mouen entre hora i mitja, 1 hora i 3/4. Doncs aquests serveis se podrien bonificar els bitllets i això costaria, vam calcular, per damunt sobre uns 600.000 euros. Això Renfe t'ho acceptaria, evidentment, perquè la bonificació, en aquest cas, aniria a favor de l'empresa en aquest sentit. I llavors se milloraria el servei a les Terres de l'Ebre. D'això no volem parlar. Ells diuen no, que Madrid faci parar els Euromeig. És com si jo digués, si estigués a Reus, que l'avió aquell d'Ibèria que passa per damunt de Reus que aterre a Reus. I ho fico així d'exagerat i d'exemple perquè, Gustau, s'ha de dir les coses clares. Quan un servei és públic i quan és comercial és comercial. Si és comercial, qui mana no ets tu, és el propietari del servei. Sí que és una empresa pública, però serà una empresa pública que d'aquí 4 dies competirà, evidentment, també en aquesta línia amb empreses privades i llavors, evidentment, el servei que s'ha de donar és privat en aquest sentit. Què podem fer per a millorar els serveis aquí? En aquest cas, que la Generalitat aposti, per exemple, pels 4 avant. És un exemple, no? Però això ho pagarà qui, evidentment, ho ha de pagar, en aquest cas, l'administració pública. Són diners públics que s'invertiran allí. I llavors, evidentment, no seran rentables, això ja està clar, però és un servei públic, com les 20 freqüències que hi ha de regionals, en aquest cas, és un servei públic. Llavors, hem de saber diferenciar aquestes coses. Jo crec que fem aquest discurs populista de sortir i dir jo he dit que ho parigui tot aquí, no? Però després, el meu govern, que és el govern de la Generalitat, no pagarà ni un euro. Això no pot ser. Si tu vols que pare, has de pagar, perquè és un servei comercial. Si el govern de la Generalitat invertís 2 milions a Tarragona i invertís 5 a Girona, també pot invertir 600.000 euros a Terres de l'Ebre. Des de la Generalitat es reclama el traspàs de Rodalies al govern català, a la Generalitat. La idea és gestionar el servei ferroviari també a les Terres de l'Ebre des de ferrocarrils de la Generalitat. Sí, però estem parlant de Rodalies, no estem parlant de llarga distància, que és el que estàvem parlant abans, d'un tren que ve de Sevilla i que va a França. No estem parlant d'això. En el cas de Rodalies. Rodalies, el que és el traspàs, ja ho tenen perquè qui fica les freqüències de trens, etc. La Generalitat, inclús els preus dels bitllets, tot depèn de la Generalitat. L'únic que estan demanant és que una partida pressupostària que s'està pagant directament des de Madrid per a aquest servei passi via la Generalitat, cosa que pot ser bona o no, perquè ja vam veure que, per exemple, amb el tema dels aiguats del 2018 del Canà va ser dolenta la idea de que passés primer per la Generalitat, millor que hagués anat directament des del govern de l'Estat. Això no significa una millor gestió. Jo, la gent que surt allí, que he vist alguns polítics catalans dient que això millorarà la gestió, no té per què millorar la gestió. La sanitat pública se pugui portar d'un lloc o se pugui portar d'un altre, no té per què millorar la gestió si el polític de turno
no ficar les eines i ficar els recursos necessaris per a millorar aquesta gestió. De moment jo crec que per lo que hem vist en el traspàs que hi ha hagut el nou concurs que han tret a Ferrocarrils Catalans en Lleida i tal, el cost de gestió d'això ha pujat 60 milions d'euros. Amb la qual cosa, evidentment, jo no sé si la Generalitat tindrà tants de diners per a pagar tantes coses. Li vull preguntar també, aprofitant que el tenim aquí, pel Pla Delta. Què sabem del Pla Delta? S'havia de presentar a l'agost i encara estem esperant una versió definitiva del pla. Jo sempre he dit que lo de l'agost era una contestació que li van fer a la vicepresidenta al Senat, en aquest cas, que donés una data orientativa i que en aquest cas un director general li va dir este mes. Jo ho tinc claríssim. Era impossible presentar-ho a l'agost perquè se tenien que resoldre totes les aportacions que s'havien al pla. A quin moment ens trobem ara? El Ministeri ja ha resolt o ja ha vist totes les aportacions que s'han fet, té una reunió ja concertada amb la taula del consens per a parlar de temes del pla i jo crec que en poc temps veurem el pla ja fet. Això és qüestió de poc temps, Gustau. Jo m'imagino que abans de final d'any tindrem la versió definitiva d'aquest pla. És veritat que després, si se li vol fer passar, perquè una de les aportacions que se va fer més en aquest pla va ser el tema de l'avaluació estratègica medioambiental, que passés una avaluació estratègica medioambiental, això faria que el període s'allargués una mica més per a passar aquesta avaluació estratègica medioambiental i que quan tu fas una avaluació estratègica medioambiental, en el que és tema medioambiental tu pots presentar al·legacions també, o sigui, hi hauria un segon període, ho dic així d'esta manera, per a poder, en aquest cas, al·legar coses, aspectes concrets del pla que tu no estiguessis d'acord. Jo també vull diferenciar una cosa, una cosa és el Pla Delta i una altra cosa són els deslindes. I jo crec que aquí no s'ha fet prou pedagogia en el territori. Els deslindes se fan en tota la costa espanyola. Hi ha una llei del 2013 de costes que marca, i crec recordar 6 articles de la llei que solament parla dels deslindes, i llavors un deslinde no té que ser, o sigui, això que hi ha molta gent que està en contra dels deslindes al Delta de l'Ebre i tal, no és un tema que vingui amb el Pla Delta, és un tema normatiu on l'administració pública té l'obligació de marcar la línia de costa i l'espai espacio marítimo terrestre, que se diu. Claro, per això tu no pots tindre el deslinde dins del mar, perquè llavors, per entendre'ns, el mapa no te sortiria bé, per dir-ho d'alguna manera, i llavors això és un tema legal, és com jo digués que no tingués un negoci i no volgués que me vinguessin a inspeccionar, doncs te poden vindre a inspeccionar de diferents administracions. Jo crec que això sí que s'ha de separar i això és un tema que no ve amb el tema de les accions que s'han de fer amb el pla, sinó és un tema legal, i una altra cosa és el Pla Delta, que és un pla que a més recollís sediments i recollís moviment de sorres i recollís diverses estratègies diferents perquè de manera integral poguéssim actuar al Delta de l'Ebre. Molt bé, Manel de la Vega, primer secretari del PSC a les Terres de l'Ebre, moltes gràcies per vindre avui dilluns a la primera columna, Canal 21, i fins la propera. Que vagi molt bé. Gràcies, Gustau. Bon dia.